per primera vegada en 3 anys estem per sota del 110% d'endeutament, exactament en el 109%, un punt per sota del màxim. Nosaltres, que arribàrem en el 2011, celebrem estar dintre del marc legal per primera vegada. Ens alegrem d'estar en eixe marc, però volem recordar el que ens ha costat arribar a l'ASO. I ho volem recordar tenint en compte els pressupostos. En l'any 2012 pagarem de deutes 132,4 milions i invertirem 30,7. En l'any 2013 pagarem 115,1 milions de deutes i invertirem 31,2. En l'any 2014, 105,5 i d'inversió 29,6. En total, 353 milions per a pagar deutes, 91,5 per a inversió. Dit d'una altra manera, per cada euro que s'ha dedicat en aquests 3 anys a inversió, se n'han dedicat 3,85 a pagar deutes. Algú, senyora Barberà, va malbaratar molt i ho estem pagant estos anys. A més del que li conté en el debat de la ciutat, senyora Barberà, li afegiré avui els seus viatges a Londres, les despeses gastades a vegades alegrement en restaurants, els seus contractes amb presumptes, no massa presumptes delinqüents que estan en la presó per a fer-se propaganda, etc. Estem contents d'estar per sota del màxim legal, per primera vegada en este període des del 2011. Però ens ha costat molt aquesta ciutat. Ens ha costat molt veure que no s'ha invertit un duro en els barris, que s'ha retallat moltíssim per a poder pagar aquests deutes. I tot això és per culpa dels seus malbarataments i la seva megalomania, senyora Barberà. I sense parlar de Fira València. Gracias. Y con respecto a lo que ha dicho el señor Ribó, yo comprendo que se salga del guión, que él quiera buscar cualquier intervención suya para intervenir y sacarle las facturas de viajes, etcétera, cuando solamente hay un viaje, y de sacar cosas que comprendemos que vaya todos los días a los medios de comunicación a contar su versión. Es su versión, estamos en un país democrático y puede contar su versión. Su versión, que no es la real ni es la verdadera, sino que está manipulada por el interés, su interés político, en intentar vender ante la opinión pública que este ayuntamiento pues no ha sido lo limpio que ha sido durante 23 años. Y eso yo no se lo acepto, señor Ribó. Usted puede hacerlo, por supuesto, pero yo eso no se lo acepto. Eso es demagogia e intentar tergiversar lo que lleva actuando este ayuntamiento y salirse de lo que son los 4 puntos que tenía para intervenir. Mire, senyor regidor, jo les dades que he donat estan en els pressupostos de l'Ajuntament de l'any 2012, 2013 i 2014. Tant el tema de deutes com el tema d'inversió. L'únic que he fet després és sumar i treure la proporció. Si això li diu vostè demagògia, doncs jo què vol que li diga? El tema que he parlat dels viatges de la senyora alcaldessa són una sèrie de factures que estan publicades i que, si vol, jo els hi puc aportar. Si vostè considera que això és normal, li semblarà molt bé, però són coses totalment tangibles i que aquestes factures els hi puc aportar quan vostè vulgui, encara que vostè les té, però jo els hi puc aportar. Per tant, de demagògia, res. Són coses pagades per este Ajuntament. Per tant, que vostè els consideri normals, mire, jo ho considero malbaratament. Malbaratament, senyora Barberà. Això és el que pensa vostè. El que pensem nosaltres i que pensa molta societat és que això se li diu malbaratament. Que vostè, mire, que este senyor que es diu Alejandro de no sé què, que està en la presó, té un contracte en l'Ajuntament, ho va dir concretament un regidor, per a 6 mesos. Nosaltres vam aportar una factura. Això no és demagògia, això són coses molt concretes. Això són cosetes molt concretes. Per tant, de demagògia res. I si vostè mira la pàgina web
que és l'origen d'aquest pagament, doncs miren, no és un diari de l'Ajuntament, és un diari del Partit Popular de propaganda permanent de campanya electoral, pagada amb diners de tots. Si vostè a això li diu demagògia, doncs mire, ho lamente. Per ahí fora no se li diu així, no, això, Es comprobar que es usted quien está informando a un determinado medio. Se lo digo así de claro, a un determinado medio, maliciosamente, con la utilización del plural en los viajes de la alcaldesa cuando le consta que no he hecho más que un viaje y no con el señor Camps. 2. El contrato que usted dice que hemos firmado con un periódico, como con todos los digitales de Valencia. Igual con un periódico... ¿Pero l'han signat o no l'han signat? No tiene la palabra. ¿No l'han signat? No tiene la palabra. Lo que dice usted de la feria es mentira, que esta mañana me lo ha desmentido el propio conseller. Y ya lo que le ha demostrado que es usted quien informa es precisamente la palabra megalomanía, que es con la que hoy titula una página. ¿Está claro? No. Sí, señor. Ese es su problema. La Está informando megalomanía es maliciosamente a un molestensa. determinado medio.